Avui al Vallès Educa iniciarem el programa a l'Institut Pau Vila de Sabadell per compartir amb joves de tota Europa el projecte EU Needs You i per veure com els alumnes comparteixen els seus projectes. Al segon reportatge ens aproparem fins a Castellar del Vallès per veure com els mestres fan per una tarda d'alumnes, en un aspecte amb poca visualització, la formació continuada dels docents. Acabarem el programa a l'Escola Can Parera de Montornès del Vallès per conèixer el projecte sobre educació emocional que impulsen els mestres i quin beneficis té. Comencem! Visitem l'Institut Pau Vila de Sabadell en un dia molt especial per al centre educatiu, ja que els alumnes i professors són els anfitrions de la trobada del projecte europeu Erasmus Plus i EU Needs You. Un programa que durant 3 anys barreja alumnes i professors de diferents centres educatius de tota Europa. The topic of Sabadell was to know about the different tools to enter the labor market, personal competencies, and different channels, and today we are going to be working on that. El nostre projecte va començar el 2014 i durant 3 anys el que pretén és veure des de diferents perspectives quines són els aspectes que estan relacionats amb el que és la incorporació del jovent en el món del treball. The name of the project is EU Needs You, because I think that in the European society we want to make students aware that they can go abroad, that they can find possibilities of education and jobs, not only in their own countries, maybe not right now because they are a little young now, but then maybe in a few years. El que pretén el projecte és oferir als nostres joves diferents informacions d'aquestes eines per tal de que millorar el que és la seva incorporació en el món del treball. I en aquest sentit, el nostre projecte el que fa és treballar aquests diferents aspectes d'una forma cooperativa amb altres escoles, amb altres instituts de 5 països més. The project is about the employment, about the future jobs they can do in the future the students can do. We have different topics in each country, in each partner country. So we work on different fields on employment. Take profit of everything. Take profit of being here in Sabadell. Learn a lot and enjoy, of course, enjoy as well. Thank you very much. El projecte EU Needs You s'emmarca en l'estratègia 2020 de la Unió Europea d'incorporació dels joves al mercat laboral i de lluita contra l'atur. Aquestes trobades ajuden a que els alumnes coneguin noves realitats a través de la realització de presentacions i d'activitats conjuntes de forma cooperativa. My students always have some question marks in their mind before visiting a country, because they think that, you know, European students, European friends are totally different from them. But when they are here or when they are visit another country, and when they see them, they are not in fact that different. The profit is that they will learn. They will learn that young people in other countries, they are not so different from themselves. Sometimes they have these ideas that Austrian people, they are like this and this, and when they actually meet them, they will find out that they are really like us. In a way, they open their mind. So they become open-minded, so they break the walls in their head. Durant tota la setmana, els alumnes dels diferents centres educatius comparteixen moltes activitats lúdiques. Aquestes experiències són un marc ideal perquè professors de diferents països treballin de forma conjunta en aspectes que contribueixen també a millorar l'educació.
Per l'altre vessant és doncs, la participació del professorat per tal de doncs, veure noves formes de, no, de noves pràctiques de docents, noves formes, noves metodologies i doncs, els ajuda doncs, a fer doncs, la seva tasca docent d'una forma més rica. Tot pensant en aquesta paraigües comú que tenim que és Europa, doncs, introduir aquesta perspectiva de dimensió europea amb el que és la seva forma de fer en el seu dia a dia a l'escola. Now we know that it's the education should go further than in the classroom. And we as teachers need collaborations as well because we share our techniques, we share our experiences during the meetings, transnational or teaching activities. És una experiència molt enriquidora perquè realment quan vas allà coneixes el sistema educatiu d'un altre país. Per tant, tu et pots enriquir de cada un d'ells d'on visites. Coneixes nous professors i el que et permet també és a vegades intercanviar diferents activitats entre ells. And we talk about our problems, different problems, and we talk about how we solved the problems in the classroom. And also it's important for a teacher to improve their English or other foreign languages. El context econòmic europeu apunta a un futur laboral complicat pels joves que avui dia cursen els seus estudis. És per això que trobades com la del Pau Vila dins el projecte eUnits You ofereix als joves conèixer altres realitats i poder obrir la seva ment a noves oportunitats, consolidant la idea de ser europeus. L'orientació és ara doncs, un dels eixos que doncs, hem de tenir en compte en la nostra tasca educativa per tal d'oferir als nostres alumnes unes possibilitats reals en el que és la seva formació i després la seva incorporació en el món del treball. Bueno, des de tercer d'ESO ja comencem amb una orientació de cara als alumnes de tot el que poden arribar estudiant. A quart també les sortides, ja siguin a nivell professional, a nivell d'estudis posteriors. I ara amb aquests nanos que estan entre primer i segon de batxillerat, que són els que estan més en la mobilitat, doncs hem fet tot d'activitats, de currículum, no només un currículum normal, sinó els currículums nous d'ara, no? Òbviament, un dels objectius del projecte també és doncs, adquirir aquesta consciència europea, veure doncs, quines són les connexions que hi ha entre doncs, el nostre país i la nostra cultura i altres països i cultures d'altres llocs d'Europa. Jo crec que un del màxim profit és conèixer o aquesta obertura que tenen a Europa, cosa que jo en el meu temps no hi era, no? I veure que tots són gairebé iguals i que necessiten d'aquest anglès, que des d'aquí l'Institut també potenciem, no? Per poder entendre's entre ells. Both students and teachers together in these projects will bring us closer together and give us a better understanding of why the EU is actually a good idea. Maybe we don't agree in everything, but in overall view, it's a good idea. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent.
I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. El segon reportatge d'avui, ens hem apropat fins a l'Espai Tolrà de Castellà del Vallès per veure com els mestres d'escoles bressol i centres educatius de primària de diferents poblacions del Vallès Occidental fan d'alumnes. Ho fem per parlar d'un aspecte que té poca visualització per la resta de la comunitat educativa, com és la formació continuada dels professionals de l'educació. Participo del seminari de coordinació a les bressols i llavors doncs, des d'allà es preparen totes aquestes jornades, es fan les propostes i així. I aquest any quan es va valorar les propostes dels equips com va ser com bastant unànim, no? Tothom tenia la inquietud del tema emocional, l'educació emocional, està com molt a flor de pell aquest tema. Llavors doncs, bueno, vam intentar muntar amb els serveis educatius i així amb aquest tema i ho vam transmetre a l'equip. El tema de les emocions doncs, ja portem uns anys que a nivell de tota la societat es comença a treballar molt, perquè no només els mestres, sinó mestres, pares, psicòlegs, molta gent que d'alguna manera està implicada amb el tema aquest de les emocions, se n'adona que si no ho treballem estem perdent moltes possibilitats en el creixement humà de la persona. No? Que et pots emocionar en els nens, no? Amb coses doncs, tan senzilles com una taula de llum, amb materials fets doncs, pels mateixos mestres o per materials molt, molt que tens a l'abast, no? I com els pots emocionar i com pots arribar amb ells d'una doncs, manera senzilla. Segurament abans, anys enrere, 30, 40, 50 anys, doncs, les emocions era com una cosa que s'amagaven, que no et deixaven treure-les a fora, exterioritzar-les, i llavors, doncs, en el fons, el que estaven aconseguint era que les persones doncs, es quedessin coixes, no? Perquè no podien ser el que realment havien de ser. Sí, és important perquè, personalment, penso que els nens el que fan cada dia és expressar-se a través de les emocions. I el que nosaltres i el que ha passat avui ha sigut treballar i com gestionar aquestes emocions a la classe i amb els nens. Quan preparava aquesta mena de taller, aquesta mena d'activitat, no sé massa com dir-li, pensava, sí que volia doncs, buscar algunes pel·lícules, alguns fragments, però pensava, què faig? Poso pel·lícules de dibuixos animats, perquè són d'etapa de 0-6, i després ho vaig descartar, vaig dir, no, perquè serem tots de 6 en amunt, llavors potser millor un altre tipus de pel·lícula. No? Llavors, la formació continuada dels mestres és un aspecte cabdal per la bona educació dels infants. Amb la realització de diversos tallers o seminaris, els docents tenen noves aportacions per implementar a les seves classes. Noves eines que ajuden a millorar els projectes propis de les escoles. Els mestres s'han d'anar formant, els nens canvien, les famílies canvien, el món canvia, nosaltres hem d'anar canviant amb tot això. La cosa és que, clar, de 0-3 tampoc no hi ha molta, llavors hem d'aprofitar aquests moments, aquestes coses, per anar-nos formant i anar fent. És bàsic, o sigui, els mestres s'han de formar, claríssim. És totalment necessari que els mestres doncs, busquin alternatives, formacions diverses, per això, per estar actualitzat, i també perquè penso que és molt important que això motiva el mestre a millorar també tota la seva tasca, no? El fet de que no quedar-te encasillat, empoltronat, i mira, jo tinc la titulació, em quedo aquí assegut i amb el que vaig aprendre a la universitat en tinc prou. La primera causa és bàsicament perquè la societat contínuament està canviant i bàsicament t'has d'anar adaptant contínuament i evidentment també es fan descobertes i el que cal és innovació pedagògica contínuament, llavors suposo que els que estem oberts de ment i volem provar coses noves, doncs tirem per aquest canal. És primordial anar seguint formació i anar avançant i anar mirant de tenir unes altres mirades cap als nostres nens perquè s'ho mereixen. Es mereixen que nosaltres ens aturem, els sapiguem escoltar, sapiguem buscar quines eines ens estan demanant de manera inconscient en el seu joc i nosaltres poder-los oferir. La realització de diferents tallers de formació continuada també ajuda a que els docents puguin compartir experiències. És cert que totes les escoles tenen la seva manera de fer,
però també és ben cert que els centres educatius tenen com a objectiu comú donar una bona educació. Compartir metodologies i formes de fer l'enriqueix. Jo sempre he cregut que tothom s'emporta alguna cosa, algú doncs un aspecte molt concret, altre s'emportarà 4, s'emportarà 5, i que segurament d'aquests aspectes doncs, a la curta o a la llarga alguna cosa els hi servirà segur, no? Venim aquí per compartir, venim per també emocionar-nos amb els companys que ens transmeten la seva experiència, i això ho portem nosaltres a l'aula i també, bueno, ho portem als nostres infants. La formació és contínua, els nostres realment autèntics mestres són els nens, i si a més si nosaltres aprenem d'ells i després compartim a tot el que ells ens estan enriquint a nosaltres entre els nostres companys, això és molt més ampli, és primordial. Cada escola té la seva metodologia a l'hora de fer, a l'hora d'ensenyar, d'educar els nens. En canvi, si ens trobem aquí i compartim aquestes metodologies, parlant, jugant, expressar-nos o fent aquestes formacions, t'enriqueixes a tu mateix i llavors ho pots transmetre als teus nens. És ideal, és ideal. Pensa que tot el que sigui compartir és enriquir. Llavors, doncs, ja són les cinquenes jornades, ja s'ha transformat això en un moment de trobament, d'intercanvi, de tot això enriqueix moltíssim. La realització de la formació continuada respon a la inquietud i necessitat del propi mestre a créixer professional i personalment. Unes formacions que, sobretot, requereixen de la implicació dels mestres fora de l'horari lectiu. Des del programa volem donar visualització a aquesta part de la feina dels docents que sovint és poc coneguda. Jo crec que sí, jo crec que sí. Hi ha de tot, però jo crec que la gran majoria sí. Passa que a vegades és difícil posar-te a l'altra banda. Però realment jo crec que sobretot els professionals d'infantil estan com molt predisposats a aquestes activitats, a la formació. Penso que sí, que estem preparats per això. En general, la majoria, la immensa majoria dels mestres, doncs sempre tenen aquesta inquietud d'anar-se formant constantment. Doncs és un mèrit doncs que persones que a més s'han desplaçat de localitats diferents que estan a certa distància d'aquí, doncs que venen amb divendres a la tarda, a les 6 de la tarda per marxar a les 8, quarts de 9, i si no tens aquest interès, si no tens aquesta motivació, no ho fas. Trobo que forma part de la meva feina, doncs el fet d'anar movent-te, no?, i anar-te com movent en el camp de la formació. Potser les famílies de l'escola o la societat en general potser sí que pensa que no es formen massa els mestres, no? Però també penso que és una mica culpa nostra, de que també hauríem de ser nosaltres mateixos qui ho hauríem d'explicar-ho. No per res, sinó per dir, no, és que doncs potser hi ha 2 mesos de vacances, però és que potser el juliol, la primera quinzena o 3 setmanes, molts mestres estan fent formació diversa, no? Llavors crec que també hauríem de ser nosaltres que ho expliquéssim. El programa a l'Escola Camperera de Montornès del Vallès per, precisament, conèixer el projecte d'educació emocional que impulsa l'equip docent del centre. Però abans d'exposar com treballen, ens preguntem què és exactament l'educació emocional. L'educació emocional el que pretén és que els alumnes, primer de tot, coneguin tot el que és el vocabulari emocional i comenci a expressar-se i a extreure doncs, els seus sentiments, les seves emocions, les seves experiències, tant positives com negatives. L'educació emocional és un procés educatiu, per tant, dura durant tota la vida i tots els seus inicis doncs, són des de la infància fins al que és la vida adulta. Llavors, l'educació emocional el que pretén és treballar 5 branques de desenvolupament. Una que té a veure tota la part de consciència emocional, que és la capacitat que té la persona per reconèixer, identificar i posar nom a les seves emocions, a la vegada que és comprendre també les emocions dels altres. Al animador mirarem a veure qui li ha tocat i si no buscarem algun voluntari o voluntària que ens vulgui animar aquests minuts quan comencem, d'acord? Es treballa a l'àrea d'educació emocional, tenim un espai a la classe
i realment és un eix principal en el dia a dia dels nens. Que passa per tots els nivells i totes les classes de l'escola. I bueno, és un treball que penso que és molt maco i va molt bé per tots els alumnes. Tot això s'emmarca molt en un model teòric del qual doncs, està vinculat amb la universitat. Hi ha un referent que és el GROP, que és el grup d'investigació en orientació psicopedagògica, dirigit per el doctor Rafael Vizquerra, conjuntament amb la doctora Núria Pérez, del qual doncs, diríem que són els pioners una mica referencials que ens donen aquest suport teòric. Avui, per començar, estem parlant de la sessió anterior, perquè l'Èlia ens va llegir un conte i van explicar coses relacionades amb el conte. Totes les classes per fer educació emocional tenen una mateixa estructura. Durant les sessions, els alumnes segueixen rituals establerts, però que donen peu a la improvisació segons la decisió dels nens i nenes. Els rituals que es realitzen tenen com a objectiu crear climes positius i fomentar l'autonomia dels infants, repercutint finalment a la resta d'aprenentatges. Totes les parts que ara exposaré es fomenta que l'alumne sigui autònom i, per tant, sigui el protagonista essencial en tota la sessió. No només ell, sinó el conjunt d'alumnes que hi formen part. Els rituals que hi ha dins de cadascuna de les sessions és, hi ha un ritual d'un animador o animadora, que és un alumne que hi dedica un espai de temps per afavorir un clima emocional positiu. És a dir, comencem la sessió generant un clima de benestar i de bones emocions positives. Es prepara una cançó, un acudit, cadascú és una cosa lliure, i a partir d'aquí seiem tots en rotllana i expliquem, pues, preguntem si algú té alguna cosa a dir, si vol explicar alguna cosa. Doncs a veure, Ona, primer de tot ens agradaria saber per què has escollit fer aquesta activitat d'animació. A mi i ja, a mi m'encanta, i és aquesta cançó és una de les cançons que m'agrada. Vols escoltar els teus companys i companyes? Sí? Recordem que els missatges que li donarem a la Ona sempre aniran acompanyats amb un gràcies al final, sí? En segon lloc, hi ha una figura d'un cuidador o cuidadora del grup, que és també un càrrec que hi ha dins l'aula, que el que fa és posa en pràctica algunes tècniques per gestionar emocions i intentar crear un benestar de tranquil·litat, de calma en el grup. Una tercera figura és un reporter dins l'aula, que és el que registra tot el que ha estat la seva vivència emocional en relació a la sessió. A partir d'ara, us deixeu cuidar per als cuidadors que teniu aquí, d'acord? Sí? És important perquè estem treballant a persones i estem educant a persones. I per tant, no podem obviar que les persones pensem, sentim i actuem. Com a tal, les emocions també juguen un paper molt important en els aprenentatges escolars. És a dir, totes aquelles emocions positives que se generen poden i repercuteixen en un millor aprenentatge, una millor predisposició, no? És un factor de motivació. L'equip docent de l'Escola Camperera es va adonar que calia fer un treball específic en educació emocional. La idea era aconseguir que els seus alumnes tinguessin eines pròpies per a la resolució de conflictes i per crear ambients tranquils i positius a classe. Com qualsevol centre educatiu, ha de preveure un projecte de convivència. Aquest projecte de convivència doncs, ve determinat per l'administració educativa. És a dir, de quina manera el centre portarà a la pràctica una sèrie d'accions per millorar la convivència escolar, no? Tot això és evident de que s'ha de donar resposta a partir d'accions pràctiques, no? La idea sorgeix del fet doncs, que cada vegada doncs, hi ha més conflictes a l'escola, els nens els hi costa exterioritzar doncs, el que senten, la resolució amb els companys entre iguals sempre demanen d'un adult per poder resoldre les seves situacions, no? Arrel d'aquí ens plantegem doncs, com podem solucionar aquest problema, no? La manera de fer-ho és donant-li eines al nen, a l'infant, a l'alumnat, perquè ell pugui resoldre els seus conflictes. Jo penso que és una cosa que ja ve de lluny, no? Que veus que hi ha una sèrie de conflictes i una sèrie de situacions que els nens no saben afrontar, no saben resoldre.
Llavors, és una manera de treballar i donar una miqueta de resposta a això i que ells mateixos siguin autònoms a l'hora de resoldre aquests conflictes. Les emocions són necessàries perquè formen part de les nostres decisions diàries, no? I de la nostra convivència diària. Per tant, obviar de que tenim i que sentim emocions és obviar una part de la naturalesa de la pròpia persona. Un altre aspecte molt important per treballar les emocions és que els alumnes tinguin el seu espai dins l'escola per poder expressar els seus sentiments. Per això, a les sessions, sempre es dedica un temps a compartir les emocions que s'han produït. Aquest treball ajuda a que els infants es coneguin una mica més a ells mateixos i tinguin eines per interpretar quines són les seves sensacions. A vegades són temàtiques molt concretes, pot ser des de parlar de la felicitat, parlar del riure, parlar de la por, parlar de la preocupació, parlar fins i tot no només de cara a nivell personal, sinó de la societat, amb la família, etc. Són temàtiques que van una mica en funció de la necessitat pròpiament del grup. Els nens estan desitjant que arribi a aquest espai, és el moment que tenen per parlar, per entre ells dir-se coses que potser no es diuen en el dia a dia, per expressar emocions, han après a posar molts noms a segons quines emocions que ells ni sabien que tenien, no? Identifiquen els seus propis sentiments. Els nens, sobretot el que manifesten, perquè crec que és important escoltar què diuen els nens, bàsicament el que et diuen és un espai per nosaltres, és un espai en el que podem compartir i podem rebre l'acompanyament de les nostres vivències, és un espai en el que se'ls reconeix com a persona i és un espai en el que estem cohesionant el nostre propi grup. No? Perquè ens trobem, avui en dia amb la inclusió, ens trobem amb una diversitat d'alumnat, doncs sobretot que els hi costa parlar, que els hi costa exterioritzar, venen amb un bagatge d'experiències difícils i això el que els fa és ajudar a canalitzar totes aquestes situacions. A mi em dona eines per poder arribar a veure si algun dels alumnes té algun problema i que ells mateixos vinguin a dir-te, escolta, em passa això, obertament, no? sense veure que s'ho guarden per ells i que no hi ha manera de veure què és el que passa. Que no hi hagi cap rerefons, sinó que vinguin i et diguin, escolta, tinc aquest problema o he tingut aquest conflicte o he intentat resoldre així, què et sembla? És obvi que l'educació emocional és una educació més que caldria contemplar en tots els plans d'estudi, en els currículums, perquè en el currículum pròpiament de l'administració també està recollit aquest aspecte, però sí que l'hem de fer més visible en les nostres programacions diàries i en les nostres planificacions d'ensenyament, no? Perquè educar-nos emocionalment suposa també ensenyar i aprendre, no? A la vegada, i per tant és un aspecte que enforteix tot el que és el conjunt d'aspectes acadèmics i per tant hi és, hi forma part i és necessari. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius aquí, al Canal Terrassa Vallès.